jugar a vòlei, llegir un llibre, planificar el dia, fer paddle surf, el que sigui, però a la platja. Les altes temperatures fan que no deixin d'arribar turistes a les illes I que comencem a normalitzar, a finals d'octubre, imatges com aquestes. No, perfect. Perfect. We weren't expecting it to be very hot. And it's been lovely for October. Very nice. We expected warm weather. This is the reason why we booked so late. Aquestes temperatures són més bones de dur que les de l'estiu. Per això enguany són molts els turistes que s'han estimat més retardar les seves vacances a la tardor. Tot plegat deixa imatges més pròpies dels mesos de juliol a agost. It's good for us because in England it's very cold and raining. It's different between to me. But I love it. It's better than summer, to be honest, because summer is like being more hotter. But now this weather is very good. It's amazing. Yeah. Cool in the morning, evening as well, great. And then daytime it's like this. Tot fa indicar que per ara el principal atractiu turístic continuarà sent la platja.